Quan es fa de nit i surt la lluna, alguna cosa molt, molt especial passarà. En algun lloc dels boscos de les rodalies d'Arenys de Munt hi ha un campament amb uns personatges molt estimats i màgics. Ja falta poc per la nit més màgica de l'any. Aquest any és especial i aquesta nit també ho serà. Ses majestats no han deixat de fer el seu llarg viatge des de l'Orient. Encara que les coses potser no es podran fer com sempre, ses majestats volen que les nenes i els nens sigueu molt feliços i volen deixar-vos els regals perquè us heu portat molt bé. Mireu-los i escolteu-los. Estan descansant en un lloc molt, molt a prop d'Arenys de Munt. Si us hi fixeu bé, des de casa segur que els veureu de tan a prop com són. Mireu bé i escolteu. Estimats nens i nenes d'Arenys de Munt, com sabreu, aquest any el món que ens envolta ha canviat una mica. Hem d'estar alerta perquè no ens podem encomanar de coronavirus i hem d'estar tots ben sans i sanes. Us hem estat observant tant a l'escola com a les extraescolars i també a casa, i veiem que ho esteu fent molt i molt bé. Sou uns nens i unes nenes fantàstics i fantàstiques. Us renteu sovint les mans, aneu amb mascareta, guardeu les distàncies. És per això que us avisem que aquest any no ens podreu venir a portar la carta per no trobar-vos amb molta gent. És molt important que les aneu deixant a les bústies reals que estan repartides per tot el poble. Els i les nostres ajudants pagès s'encarreguen de recollir-les i ens les porten. Portem dies baixant per les muntanyes i hem parat a descansar. Ja tenim els vostres regals a punt. El dia 5 arribarem al poble i ens passejarem per tots els carrers perquè ens pugueu veure. Ens agradaria trobar els balcons i les finestres ben guarnits. Podeu fer-nos dibuixos, decoracions i sobretot que no hi faltin les bombes i fanalets encesos per guiar-nos en el camí. Fins aviat! Sweet silver bells all seem to say, throw cares away, Christmas is here, bringing good cheer to young and old, me and the bold. Ding dong ding dong, that is the song.